Anem a empeltar ara un almeler que se fa ara en aquestes fetges d'una altra forma més ràpida i no fa falta lligar, ni fa falta massilla, ni fa falta res. Esto és molt més fàcil. Vaig a mostrar-vos com se fa i així ho podeu practicar alguns si voleu. Vaig a sacar la planta d'aquí d'este, que m'agrada com està. Ja hem sacat d'aquí dos tallos i mos anem a posar-ho a l'altre almeler. A veure com podem arreglar-ho esto. Ai, estem empeltant. A veure. Ara el netegem. Dama, vine. Vine. Dama. El netegem un poc i ara després el netejarem més. Anem a veure com ho fem. Això sols necessitem les vestidores i una bona navalla per fer els canutillos. L'ordre de l'empel té que ser com el del que anem a posar-li. Més o menys tenim el mateix grossor, a veure si mos entra. Este me pareix que no l'han fet bé. Aquí. Este sí. Anem a veure si podem sacar d'aquí un canuet. Esto ho fem així. Aquí tallem la fulla i aquí tallem per aquí. Així. I ara menegem pels dos costats hasta que despega. Saquem com si fos un tubet, me'l guardem aquí en la boca i ara aquí obrim la pell d'este folet per avall. Així. Aquí. Ahí. I ara entrem este aquí. En cuidado que no s'esclate. Té que baixar hasta el tope. Esto no fa falta lligar ni res. A veure que no mos esclate. Anem entrando. Ahí. Ja tenim que queda el tope d'aquí i d'aquí. Ja el tenim. Això no fa falta lligar ni res. Ja en tenim uno. Ara successivament anem a fer-ne més. Amb la fulla anem a fer un altre aquí, així, Ara despeguem i ja hem despegat el tubet, moseix el tubet, quisca la pepiteta d'aquí de la moguda. Perfecte. Perfecte. Ja en tenim un altre. Ara anem a fer-ne un xiquetet ahí. Que així ve fluix. Anem a fer este.
A veure. Ah, sí. Este sí que mos ve aquí. Este sí. En la pell, ahí. Ai. I en tenim un altre. Mos queda que fenen un aquí. Ara anem a fenen un aquí dalt, que lo important és que el grossor siga igual. Lo important és que el grossor siga igual. Aquí. Tallem la fulla, que no estorbe. Ahí, aquí se't fa la pell ben reonet. I ara despeguem. Ja seca el tuguet. Ara fem la pell aquí. Esta per darrere. Aixina. Ahí. Ahí. I ara el posem. Que entre hasta el tope. D'ahí un poquito més. Ahí. Así. Ahí està. Ja està. Ja està. Ja el tenim. Veu? No fa falta lligar ni fa falta res. Ara li tallem tot esto. Dama, què? T'ha agradat? Apa, pues ahí està. Ja, si mau, ja veurem què passa aquí. Vinga.